Doncs endavant, Romeu Tendrún cantant-li a l'article 155, versionant a Sau. Canta la Barcone, també. Hòstia. Per què t'has d'escarrassar amb lo cansat que és dialogar? Millor no els hi fotis ni cas, i si es posen molt pesats tens el 155. Manis d'espelmes el passat dimarts i avui divendres buiden els caixers. Tu tranquil a la bombolla, que en 2 dies ja caurà el teu 155. Molt bé. Qui ha cantat? Jo molt baix. La Montse no. Sí, però molt Bonia sí, no? baixet. Va. Per què t'has d'escarrassar? Per què t'has d'arrossegar? Oferint un pacte fiscal o qualsevol altre regal si tens el 155. I tampoc deu ser tan radical quan el Sánchez ho vol recolzar i el Rivera ni t'explico. Aquest porta mesos trempant amb el 155 i així els Mossos podràs controlar. I legalitzes 2 o 3 partits i els mitjans deixen d'adoctrinar, fins i tot cura els teus plans al gran 155. Eleccions i tot queda arreglat, l'endemà tothom se sent part d'Espanya. Per art de màgia tot el poble unit, agraïts tots hauríem d'estar al 155. Bravo!